Per què hem de votar el 25 de novembre? A qui hem de votar i per què? Les properes eleccions del 25 de novembre al Parlament de Catalunya són unes eleccions on hem de decidir si volem una Catalunya de dretes o volem una Catalunya d'esquerres. Si volem una república catalana que sigui un nou estat d'Europa o si volem continuar com fins ara, que és un tap a no només les nostres aspiracions a nivell sentimental i a nivell nacional, sinó sobretot unes aspiracions a nivell social. No podem continuar així. Espanya evita que prenguem decisions per nosaltres mateixos i Esquerra Republicana de Catalunya ho té claríssim. Hem d'anar a aquestes eleccions a aconseguir canviar el marc actual. Amb aquest marc actual no anem enlloc. És un topant i és un marc que fa que no puguem decidir per nosaltres mateixos. Si nosaltres podem decidir el 100% del que passa a Catalunya, Catalunya tirarà endavant. Però si ens han de decidir les coses, si ens han de condicionar les polítiques, Catalunya no tirarà endavant. Ara bé, una Catalunya d'esquerres, una Catalunya on imperi la justícia social. Si volem ser independents també és perquè volem una millora de la nostra gent. Si no tenim la millora de la nostra gent, la independència, aleshores, serà diferent. Serà diferent. Nosaltres som d'esquerres i independentistes. Per tant, justícia social i independència. Molt bé.